no té res a veure la violència de la guerra i de la postguerra, la repressió que es fa no en el camp de batalla, sinó a la rereguarda durant la guerra, tots els afusellaments i els bombardejos també contra la població civil, i els afusellaments de postguerra també, fins a mitjans o finals dels anys 40, en proporció no té res a veure amb la violència al final del franquisme, però sí que, sent veritat que a partir dels anys 50 o 60 va haver un cert relaxament repressiu, a partir sobretot de mitjans i finals dels 60, la repressió torna a estar, diguem, en primer pla. A dia d'avui, coses molt bàsiques, no? La història del franquisme es continuen explicant molt poc o fins i tot explicant malament en escoles, per exemple, l'educació secundària. Històricament s'ha fet poc èmfasi, diguem-ne, en tota la vessant més criminal o més brutal de la violència del franquisme, i evidentment també deixant de banda tota la part dels últims anys. Hi ha documentació també d'algun servei d'informació que especifica que convé tenir informes personals de quanta més gent es pugui i teòricament de tota la gent d'una determinada circumscripció. Això, evidentment, amb el creixement dels nuclis urbans, dels grans nuclis urbans, i sobretot en el cas nostre més proper de l'àrea metropolitana, va haver un moment que va deixar de ser possible, però la voluntat hi era. El que sí que és molt interessant, en canvi, és la part de l'atribució a l'enemic comunista internacional de tots els mals interns. I aquí hi ha una retòrica constant del franquisme d'intentar presentar qualsevol o moltes de les iniciatives i de les mostres d'oposició de l'antifranquisme com a fruit d'una campanya orquestrada internacionalment pel comunisme per tal de prendre el poder a Espanya i, en general, a l'Europa occidental. Jo penso que s'ha d'explicar al final del franquisme especialment com, o en bona mesura, si més no, com una certa victòria de tota la gent que va lluitar contra el franquisme. I per què? Perquè es podria dir, bueno, Franco va acabar morint, no? Va acabar morint al llit. Però la previsió que hi havia és que el règim continués. I, de fet, el primer govern que es forma després de la mort de Franco, que és el govern Arias Navarro, té un projecte de reforma que és, en fi, una reforma completament descafeinada, amb una voluntat, diguem-ne, de legitimar la gent que estava en el poder a través de uns mínims retocs institucionals. Això que va fracassar en aquest projecte de reforma molt descafeinada, acaba fracassant perquè l'any 76, i especialment en els primers mesos de l'any 76, es produeix, especialment en alguns nuclis urbans, però en general a tot Espanya, un moviment de protesta espectacular, que jo penso que està, i és curiós que no estigui en l'imaginari popular així, però que està al nivell d'altres grans mobilitzacions de l'època, com podrien ser el moviment del 77 a Itàlia, com podria ser la revolució portuguesa,